era la sala de ball, que era l'única divertició que hi havia al barri. I cada diumenge es feia ball aquí. I venia jovent fins de fora, sí. Clar. Aprendre les noies. Clar, del sobre hi havia el... I si anava a jugar cartes la gent i fins que es feia l'hora del ball. Sí, però aquí has d'haver fet teatre. Sí. I tant, coi, que tu m'havies fet... Jo havia anat. Jo també, més jove, ja hi havia participat també, ja crec. Dic, ho vam fer ajudant aquest tros de terreno que es va buidar. Sí, que et recordes d'això? Sí, i tant. I això ho va posar la gent i posava la mà d'obra, doncs, al cop de pics i senalles i amb carros, treu-lo. I el propietari era paleta i s'ho va fer, i s'ho va anar fent ell, sí, i tant.